La primera de les sardanes coincidia amb la iniciació de Jaume Cristau. Aquest tema és obra de Francesc Basil, mestre durant molts anys de l'homenatjat. Aquesta vessant pedagògica va calar fons a Cristau, que des dels anys 60 va impartir classes de música al casino menestral figuerenc. El compositor de Figueres ostenta en el seu repertori peces reconegudes com Pinzells de Tramuntana o Serenor. La Copla Internacional dels Montgrins va anar tocant diverses sardanes que han anat marcant la vida del compositor, com ara Pep Ventura, Geni Immortal, o El lluïment de la tenora, La cala dels corbs. L'agrupació sardanista arriba enguany a la 19a edició del Febrer Musical. L'any que ve en seran 20, però no volen revelar encara el que tenen preparat per l'any que ve. El que sí que tenen clar és que la sardana d'Antiquada no en té res. La sardana és antiquada pel que l'ha volgut fer antiquada, però la sardana antiquada no és. És un ball de Catalunya, és el símbol de Catalunya com a ball i és una dansa que val la pena que la conservem tots plegats. Hem de ser tots plegats i com més pinyes faci, més força tindrà. El públic del Centre Cultural, que gairebé era ple, va regalar al final de totes les cançons llargs i calorosos aplaudiments.